Viladecans està canviant la seva fisonomia. Les obres d'urbanització del sector econòmic de Can Alemany han provocat canvis en les sortides i entrades a la ciutat per l'autopista C32. L'Ajuntament ha posat en marxa un pla per tal que els ciutadans es puguin informar en cada moment de les incidències viàries i planificar millor els seus desplaçaments. Una de les novetats són les càmeres de trànsit que es poden veure via internet per comprovar l'estat dels diferents accessos viaris. Una altra de les iniciatives per comunicar-se amb els ciutadans és un servei d'alertes de trànsit via WhatsApp. Al final el que volem és mostrar com està l'estat de situació dels accessos, no només amb les càmeres, sinó també doncs, amb el sistema d'alertes que hem desenvolupat a través de WhatsApp o a través d'e-mail. El que volem és que tothom que tingui la necessitat d'estar informat ho pugui estar doncs, amb els canals de comunicació que fan servir. El servei, que ja té 198 persones registrades, informa periòdicament de l'estat de les entrades i sortides de la ciutat i es preveu que estarà en funcionament fins a final de les obres l'estiu de l'any vinent.